Hola, soc en Pere Xicoira i us llegiré el Salm 24. Salm de David. De Javé és la terra i la seva plenitud, el món i els qui l'habiten, perquè ell l'ha fundat sobre els mars i l'ha establert sobre els rius. Qui pujarà a la muntanya de Javé i qui s'alçarà en el seu lloc sant? El net de mans i pur de cor, que no ha donat la seva ànima a la vanitat ni ha jurat amb engany. Ell rebrà la benedicció de Javé i la justícia del Déu de la seva salvació. Aquesta és la generació dels qui el cerquen, dels qui anhelen la teva presència, Déu de Jacob. Portals, alceu les llindes, alceu-vos portalades eternes i entrarà el Rei de la Glòria. Qui és aquest Rei de la Glòria? És Javé, el fort i el poderós, Javé, el poderós en combat. Portals, alceu les llindes, alceu-vos portalades eternes, i entrarà el Rei de la Glòria. Qui és ell, aquest Rei de la Glòria? És Javé dels exèrcits. Ell és el Rei de la Glòria.